Però avui, què tenim preparat pel programa d'avui? Avui, si són mimosos, és el dia per veure l'espai terra. Avui tenim al plató un ensinistrador de gats, o psicòleg de gats, que és en Jordi Farrés de Sant Cugat. I li hem posat un repte molt difícil, perquè li hem portat el gat del nostre productor... L'Àngel Ferrer, que porta les mans totes picades. Mira, aquesta és la mà de l'Àngel Ferrer, I el gat que es diu Tai, que té 4 mesos, el va agafar del carrer. Sí. I es veu, bueno, ja l'hem vist, l'Àngel ve... I es veu que és un gat. Cada matí amb tots els braços esgarrapats i li demanarà en Jordi a veure què és el que pot fer amb aquest gat. De fet, ells ja s'han trobat. No em diran que els gats són una mena d'animalons que, sí, molt bé, fan aquella carona tan maca. Aquest fa una mica, com dient, ja veurem com l'agafem nosaltres. És juganer, juganer. A veure què ens diu el Jordi Farrés, que ja s'han trobat ells dos, i veurem les imatges de com ha estat aquesta trobada entre en Jordi i en Tai. Però, en general, els gats sempre tenen un aspecte més bonic, oi que sí, home? Home, són els grans protagonistes de la xarxa d'internet. Són els que acostumen a tenir més visites i a fer-nos riure més. Mira. Aquí veiem, per exemple, aquesta nena que va mortificar aquest gat, i el gat quina paciència que té, Veus com aquest gat no esgarrapa? Desmuntarem amb en Jordi alguns mites sobre els gats, li passarem consultes dels nostres espectadors a través de Facebook, i això, preguntes com si als gats, per exemple, els hi agrada l'aigua o no. Home, aquest és un bon jant segur, eh? Mira aquest gat, el seu primer bany i no vol anar, ja diu que no. No. No li agradava, s'ha vist claríssim, en aquest no. I avui tenim aquest convidat que dèiem que és ensinistrador de gats o psicòleg de gats, ara li preguntarem, i el que li hem marcat un repte molt important, que és en del Tai, a veure què podem fer amb en Jordi. Hola, bon dia. Bon dia, Jordi. Bon dia, Jordi. A mi m'has de dir, la primera cosa que m'has de dir, això d'ensinistrador de gats, això... Què t'agrada més? Psicòleg, ensinistrador... Educador de gats. Educador. Educador de gats. I tot i que els gats no es poden educar, se'ls ha d'anar guiant... Els gats no es poden educar? No massa. Els gats fan una mica la seva. Aleshores, nosaltres, la clau és anar guiant-los, anar fent que vagin pel camí que volem, però ben guiats. No els hi ha de la disciplina, ni la força, ni l'autoritat. Aleshores, s'ha de saber fer bé amb els gats que ens demanen. Hi ha gats que són molt senzills. Els has de deixar una mica lliures, no? Sí, això sí. Jo no sé per què, però li hem posat el repte a en Jordi de com ho has fet anar, això, com d'ensinistrar, educar. Educar en el gat de l'Àngel Ferrer, que és el nostre productor, i jo veig que el portes dintre el transportí. Sí, sí, el tenim aquí. Està tranquil. És una declaració d'intencions, això, Està una miqueta espantat, ara, perquè aquí el plató i aquestes coses, si voleu, el traiem. A veure si surt. Com que estàs més a prop de l'Irma que de mi, molt bé. Sí, ui. A nosaltres ens agraden els gats, oi que sí? Molt, a l'Irma molt li agraden els gats. A mi m'agraden, però em fan... Però de lluny, de pensar una cosa. Després veurem la primera trobada que heu tingut. Com ha anat? Perquè... Ara no vol sortir. Ara no vol sortir. Però bueno, ara... Ara t'esgarraparà. No, no passa res. A veure, esgarrapa. Aquest gat, quan esgarrapa, és perquè juga. Ah. És a dir, aquest gat, que és petit, i fins que tingui ben bé el seu anyet, el seu joc preferit és jugar, amossegar, esgarrapar, atacar... Ah, per tant, quan diem que ens esgarrapa o ens mossega, vol dir que està jugant. Juga. A lo bèstia, però juga. Sí, perquè estic veient les teves mans i t'has esgarrapat. A mi ja m'ha fet una miqueta de sang. Mira, li hem posat el nom i tot, Li hem posat Tiger, és el Tai... Li poses aquest nom, no?, de tigre, i després vols que sigui tranquil, home, no pot ser. Què passa? Que també ara tenen les dents de llet, que són com agulles, no són dents, són agulles. Aleshores et fa uns talls i unes mossegades que fan molt mal. Però això, per exemple, em deies, com podem fer que amb l'Àngel, doncs... arreglar-li el problema. A l'Àngel li toca passar un procés que ha de passar tothom que té un gat petit. És a dir, que un gat petit no vulguis que et mosseguis, com si a tu, Tomàs, et diuen, escolti, plou, però no vull que es mulli el meu terrat. Això, o sigui, es mullarà, si plou. Això ja comencem, també. De tota manera, deixa'm que digui, els gats són uns animalons curiosos. Mira aquesta imatge que nosaltres hem volgut fer servir per començar, que és aquesta mena de gat que veu el partit... I fa boxe, ell, també. El combat de boxe, diu, mira, jo també m'hi poso. O sigui, tu no diries que és que siguin agressius. És que són juganers, bàsicament, no? Aquest gat el que està veient alguna cosa, veu moviment, i ell fa... potser mimetitza el que veu, però, vaja, molts gats, o la majoria de gats, tampoc potser farien massa cas a la tele. Però el que ens deies ara és que als gats els agrada jugar. Potser de més petits, de més que de llet sí, però de grans continuen agradant tots jugar. També, els encanta. També amb l'edat van reduint, sobretot, les hores de joc. Però el joc dins del gat, dins de la vida del gat, és molt important, perquè alimenta el caçador que porta a dintre. És a dir, totes aquelles coses que a casa els agrada fer, sentir-se hàbils, que és amagar-se, fer-te un insult quan vas pel
el passadís. Això del caçador d'Irma. Mira. Sí, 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 sí. No sé si es veu. Les mans. Mira, enfoquem les mans en Jordi, mira. Això ha estat la primera trobada, no, Irma? Sí, veiem imatges, a veure com us ha anat. Això no és res, eh? Això no és absolutament res, això. Aquí us trobàveu i... Però jo encara no les he vist, eh? Se t'ha llançat al damunt, no? No, no, ell no s'ha llançat al damunt. A més, ha sortit molt tímid, eh? Mira, ara ja es belluga, per tant, eh? Ell ha sortit molt tímid. Quan els gats són cadells... No passa com els gossos que diuen, no és el gos que té el problema, sinó és l'amo que està nerviós o el que... Tantes vegades, hem d'aprendre d'alguna manera... Amb els gats passa el mateix. De tota manera, deixeu-me que us digui, deixeu-me que us digui, ara veiem aquesta primera... Mira, hola, hola, què tal, com estàs? Tiger, és molt simpàtic. Vostès, hem penjat en el Facebook i hem dit, quines són les coses, aquelles intrigues que tenen vostès i que voldrien que en Jordi ens ajudés a desvetllar? Doncs mira, la primera, és una pregunta que ens feia la Concha Ontiveros, i deia, el nostre també mossega molt, especialment a la meva parella, és molt poc mimós i vol que li facin cas, però més amb un que amb l'altre. Això és veritat? Això passa que li cau millor un que l'altre de la parella? Pot ser. Generalment, o sigui, ells són recíprocs amb el que reben. És a dir, si hi ha una parella i un no li fa massa cas al gat i no li diu massa coses i no està massa per ell, evidentment el gat també molt temps anirà ampliant la distància. En canvi, si n'hi ha un que inclús el veu menys, però li té més carinyo, li diu més coses, li fa més festes, no es tracta de posar menjar, al contrari, és a dir, qui està més pel gat, qui li diu més coses, el fa jugar i d'alguna manera el deixa fer coses, vine al llit a dormir. Per tant, la solució seria que tots dos li facin una miqueta més de cas. Sobretot, és molt important. Molt bé. La Ingrid Fustagueres diu, fa un any van recollir un gat mascle del carrer, que encara no tenia 15 dies, però ja tenien una femella, i diu, així en general, vostès ho van llegint, però que en general es porten fatal un amb l'altre, no hi ha manera de fer-los amics. Evidentment, sempre s'han de veure aquests casos, s'ha de veure la realitat del que passa allà, és a dir, si realment es barallen o realment clama el temps i si porten un any o així, doncs ja les coses es van marcant. La gent té por d'aquell moment en què els gats es troben junts, doncs una cosa molt solucionable, bastant fàcil, depenent del cas, doncs una cosa que es pot tractar bastant i que d'alguna manera hem obrat malament des d'aquell primer dia que ens vam començar a espantar, ai, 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 què passarà, què passarà, i a partir d'aquí va passant el temps i la distància entre gats es fa gran, llavors que si els separen, que si un en una banda de la casa, un en l'altra, llavors quan es troben és un terror. Però tu recomanes, no?, en principi que la gent a casa tingui dos gats. Sempre, sempre, sempre és molt recomanable, eh? És a dir, és una cosa que també ens traurà en company de joc, és a dir, si aquest gat tingués un altre gat a casa, el senyor Àngel, no aniria tan marcat. Per què? Perquè entre ells ja jugarien i es barallarien i s'esgarraparien. Jugarien entre ells i no jugarien contra nosaltres. Llavors la família passaria més a un pas del que és divertit, des de tenir el gat, de manyagar-lo, de tocar-lo, de fer-li festes i que no ens vingui a aixecar tant. Però bueno, si no el tens, doncs els teus braços hauran de fer de gat. Ha de fer el joc. Unes imatges que vam penjant al Facebook perquè féssiu les vostres consultes i han generat força debat. Mirem-les, és una rata que persegueix un gat. Una mica el món al revés. Això és un ratot, no és una rata. I el gat que s'espanta. Llavors molta gent el que ha dit és que s'hi estan perdent el seu instint de caçador, perquè els estem com adoctrinant massa els gats. Home, a veure... És veritat que la rata és grossa, eh? A veure, la rata és grossa i la rata diuen que és un animal que defensa la seva vida molt ferotjament. Però, a veure, d'entrada et tinc que dir que estic al·lucinant, val? Sobretot aquesta rata que se li ha enganxat el cul amb el gat, però una mica tens també la prova que a vegades els gats se'ls posa com a assassins, com implacables, i veiem que no. A més, si hi ha un... Ella està fent una volta. Ella està obrint el plató. El seu rotllo. Això és el que a un gat li agrada. Els li agrada descobrir, no? Sí, sí. Ja tenim un parell de preguntes més. Diu, la Montse Pla, diu, jo estic farta i tipa de rentar el sofà. S'amorina al sofà i per terra cada dos per tres tot i està esterilitzada. Per què ho fa, això? Diu que està esterilitzada, això és important que estigui esterilitzada, no? No, en absolut. Un gat, quan fa pipi, orina fora o fa caca fora del sorral, generalment és algun tipus de protesta a algun nivell d'alguna cosa que no m'agrada a casa. Podria ser alguna cosa a nivell físic, és a dir, els gats a vegades quan tenen cistitis, cristalls de les urines, és una cosa que és molt comuna, que el gat fa pipí fora, però la gent ja ho veu que el gat no està bé, però quan el gat està bé i sembla que no tingui cap problema i fa pipí fora, ens està protestant. És a dir, a casa d'aquesta persona alguna cosa passa. Hem de descobrir la protesta. Alguna cosa li falta, alguna cosa li sobra. Molt bé, una altra pregunta. El nostre gat té la mania de mossegar, ressegar tots els cables de casa. Jo conec molta gent que li passa, això, eh? Com ho poden evitar?
A veure, per evitar, li hem de donar molta canya a aquest gat. Canya, dir, vol dir? Canya vol dir fer-lo jugar. És a dir, nosaltres estar per ells. I a vegades és inevitable que et mossegui els cables. Jo el que recomano molt és que anem potser a la ferreteria, ens comprem un cobridor d'aquests amb manguera i tapem els cables una mica importants, perquè també es pot electrocutar un gat si mossega un cable. A Facebook algú parlava d'algun spray inclús com repel·lent. Jo no en soc gens a recomanar els sprays, perquè amb el gat no m'agrada res negatiu. És a dir, si hem de ser més espavilats que això, que un spray. També ens preguntaven, la veritat és que no sé si he fet... Com que no ho veig molt bé, perquè jo tinc una vista ja una miqueta d'això, no sé si he preguntat la de la Ingrid Marquès i la Marta Mateu, que també ens feia una altra pregunta que s'assemblava, sí. I diu que esgarrapar el sofà, que això també és una altra de les coses que fan molts gats. No? Sí, mira, això d'esgarrapar el sofà és de dir, noi, ho sento molt, sap greu. Vols tenir un gat? Doncs apa, el sofà, tard o d'hora te l'enganxarà. Doncs què passa? Que puc trobar alguna cosa que li pugui agradar més. Com aquests rascadors que es venen, que a vegades no els agraden, un tronc de la muntanya, un tió ben gros, una cadira amb el cul de palla, alguna cosa de vímet, alguna cosa d'espart, és a dir, alguna cosa que al gat li pugui agradar, perquè aquesta necessitat de fer-se les ungles, que se les regeneren, sí. És a dir, el gat té una ungla i per sota n'hi va creixent una altra, i quan hi ha la TV, llavors té la necessitat de treure's. Llavors, això, per això la gent a vegades escombra... I per això hi ha aquesta mena de parcs d'atraccions dels gats, no? Això és fantàstic. Perquè jo els he vist a vegades a les botigues d'animals. Sí, hi ha un altre sistema també fàcil, que són les caixes de cartró, que també hem vist que els encanten. Amagar-se, jugar... Per què ho fan, això? És un joc. Bé, és una persecució. Jo m'amago, trec el cap, tu em toques, eh? És una mica el... Mira-ho. Però és curiós perquè acaben a dintre caixes minúscules, eh? Seria la cosa. Sí, sí. Aquest és el Maru, aquell japonès? Sí. És famós, aquest. Sí, aquest és molt famós. Aquest fa unes coses increïbles. Inclús li poses una... Mira, ara no sabries on té el cap i on té... Sí. A mi en són dos. I això per què ho fan? Però per què ho fa, això? És divertit. Bàsicament és divertit. I els gats són folloneros. I tot el que sigui, doncs, esgarrapar, mossegar i que tu vinguis i facis un susto és com practicar la caça i mantenir-me en forma. Ah, sí? Val? Per tant... Sí, sí, sí. De tota manera, ens crida amb... Mira-te'l. Mira on està aquí sota. Mira, aquest hi sembla amb el Tai. Jo no sé, potser és per això, perquè fan aquestes coses tan curioses. Tu tens traça amb aquest gat perquè et fa cas, eh? Sí. No em fa cas. Aquest gat fa el que vol, el que passa que ell és petit, està una mica condicionat i jo si ho vaig agafant. I si féssim allò que és el que ens pregunta, ens ho pregunta la Glòria Frigoler, que diu que a casa seva s'han preguntat per què passa això que quan fem... Mira, veus com et ve? Per què ve el gat? Mira, és un so que els hi agrada. Tampoc sabria dir-te per què, però els hi crido l'atenció. Doncs amb un gat, si vols alguna cosa d'ell, li has de cridar l'atenció. Jo treballo molt el xxxxx, que és molt semblant, per altres coses, per quan els gats mosseguen, els barallen, el que sigui. Sí, és més d'ordre, aquest. Sobretot és una cosa que li crida l'atenció al gat i que no l'atabala, perquè el gat ràpidament s'atabala. Llavors, si tu el crides o el renyes, li dius coses, fuig i penses, guaita com l'he alliçonat, i no. És que a vegades la gent els tracta com si fossin gossos i no. I no, la disciplina no té res a veure, no té res a veure. Clar, un gos és com molt sotmès. Un gos ja et mira i et busca. Un gos, malauradament, li fots quatre clatellots i al cap d'un moment et ve i, pobret, ja de seguida torna a ser amic. I al gat li fots quatre clavots. I no el busquis. Ens has portat, tu, la teva sessió pels gats, un biberó. Un invent català. És un biberó. El podem veure funcionant, a més. El podem veure funcionant, tenim el vídeo, mira. Perquè als gats els agrada la llet o no els agrada, se'ls ha de donar de mamar quan són petits. Compte que els gats petits, és a dir, la llet que hi ha dins d'aquest biberó, aquesta llet és llet especial per gats, no se'ls dona llet de vaca als gats petits. O sigui, de gran en poden veure una mica, potser, que no es recomana, potser, però fixeu-vos... I deies que això té forma de les mamelles de la gata. Això pretén ser com la mare, perquè amb els biberons normals costa molt de donar-los i la posició és molt antinatural. En canvi, fixeu-vos, aquests gats en 20 minuts van aprendre a fer-lo anar, coita tots dos germanets. Ningú necessita, no ha d'haver-hi ningú allà. No, la noia em diu, pensa que he passat de 40 minuts per gat a la nit, asseguda al vàter, de donar-los de mamar, a posar-los allà i d'alguna manera... I això és un invent vostre, eh? Això és meu, sí, això és un invent meu, que ja em rondava pel que feia temps. Bueno, després d'haver vist més de 1.000 casos, ja deus saber posar-te al cap del gat. Exacte, que això li ha passat al cap a moltes persones. Llavors, això el que es fa és que es fa un tallet aquí a la tetina molt primer, val? Llavors aquí el gat mama, llavors té aquí el forat per posar-hi la llet i també té un forat que respira. Doncs escolta'm, Jordi Ferrés, molt bé, moltes gràcies. A vosaltres. El gat hem vist que et feia cas el Tiger aquest, que ja no serà el gat assassí. No, assassí no, però massa cas tampoc em fa goig el tio. Jo crec que l'Àngel ho notarà, a veure, li direm si es porta més gat. Sí, home, l'Àngel ara ja posa una mica de la seva part, que és que vol dir que ha d'anar regenerant una miqueta de sang, però ja és això, ja està. Molt bé, gràcies. A vosaltres.